Maig 2004 a Sant Cugat. Juny 2004 a Zuric. Juny 2004 a Petrovac, a Montenegro. Juliol 2004 a Sant Cugat. Octubre 2004. Visita la Míriam a Mannheim, Heidelberg. Speyer. Marràqueix 2005. Porta de la Medina, la Catúbia, el Palau Reial, les Teneries, el Soco, la plaça Jama El Afna i una farmàcia Bereber.